Titanic. Passejant pel bosc, estava avorrida, poc com ho parava. Una casa m'he trobat i sense pensar-m'ho ja hi soc dins. Al tornar a treballar hem trobat la casa tota remenada. Qui ha menjat la sopa, qui ha sigut, què hi fa aquesta nena dins del llit? Quina cosa l'amistat, sempre surt si vols, mira el teu. Aquesta petitona, on vas a parar? Si em sembla que és just a la meva mida. Ai, és preciosa. Espera que la provaré. Oh, oh, si està comodíssima. I tant que sí. L'àvia no m'ho deixa fer, però és que a mi m'agrada fer ninon amb l'esquerra. Mira, ninai! Ol. Així doncs, que ja no tinc res més per dir, sinó que aquí hi ha un gos, i aquí hi ha un gat, i aquest conte